Fans, gracias. Gracias por este aplaudimiento tan espontáneo. Moltísimas gracias. Moltes gracias. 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 Ay, moltíssimes gràcies. Quin gust tornar a Alzira, moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, gràcies poble d'Alzira. No, de un aplaudiment normal, normal, d'artistes de batalla. No fa falta que vos fiqueu en peu gràcies, ni res, per gràcies, favor, no, no fa falta. No, no fa falta alzar-se, gràcies, gràcies. Moltíssimes gràcies. Bé? Pues... Ja, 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 ja. Ja, la broma ja, ja està. Sí. Gràcies. Moltíssimes gràcies, quines ganes de tornar al Alzira. Ah, ja estem ací. Quant de temps. Sí, per a qui no vos conega, som Àngeles Hernández. I Carlos Galeana. Bueno, Carlos Galeana sóc jo, eh? Sí, Àngeles sóc jo, eh? Ella és sí. Àngeles, jo sóc. És que com fa 2 anys que no veníem, doncs pues a lo millor... Fa 2 anys que no presentàvem els premis. Perquè fa 2 anys que no mos cridaven. Que havíeu contratat. Altra. Lo barato sale caro. A Ima claro. Guerrero. Ay, Ima Guerrero. ¡Pum! ¿Eh? ¿Y qué tal? ¿Con vos anat en Ima? ¿Vos anat bé? ¿Eh? La impasa que se compre mi. ¿El anterior qué? El quart premi. Amb nosaltres guanyàveu premis, primers premis. ¿Y ara què? Pero claro, no mos cridàveu. A la Guerrero, a la Guerrero. Sí, sí. A pues Xenollons bueno. Han vingut a buscar-nos. Sí. Perquè tornarem a presentar. Suplicant, suplicant, i hem dit, ara, pues anem pa callà. Anem sí. A posar-nos el primer que tinguem. Sí, una cosa així, una senzilleta. Senzilleta, mira. Diete. Mira, ai, xico, que porto... que portes l'etiqueta, calla. Sí. Que tinc que de tornar al Corte Inglés, la mare que t'ha parit. Ui, ui, ui. Bueno, al Corte Inglés? Bueno, sí, que lo del Corte Inglés el torne. Ah, pues això. I hem vingut perquè mos han suplicat que tornarem a ser al Cira a presentar... A presentar esto. El la això, el, han fet com l'IKEA, no? És, o sea, sí, és però montes tu. El o sea, tu, el llibre. El llibre de la falla. Sí. Bé, pues ahí està, uns amics, el llibre uns amics. Molt bé. I nosaltres bueno, preguntarem per què no mos telefonàveu ja per presentar. Ajá. I mos diuen que és que mos eixien del guió. Nosaltres. Nosaltres. Pujamos eixien del guió nosaltres. Per mai favor. De la vida. I així hem demanat, pues, doneu-vos el guió i nos n'eixirem. I anem a seguir-lo al peu de la lletra, fil per randa, totes les lletres que posa ahí. I este és el guió que mos han donat. Això va ser rapidet. Per a vergonya de totes i tots, este és el guió que mos han donat. I és el que anem a seguir. A cenyir-nos. O sea, que és que diu, escaleta, acte de presentació de tro d'avís i lliurament del guardador. Fins ahí bé? Sí. Bueno, tot entès? Molt bé. Punt 1. Salutació dels invitats. I diu, entre parèntesis, diu, total llibertat per a fer un sketch inicial. Molt bé, doncs ara anem a saludar les convidades. Sí. Va, tira. Quins són els convidats? Són els de primera fila, no? Per allà. Què tal, com estem? Hola. Hola. Estem saludant els convidats. Hola, què tal? Encantat. Jaume, què tal, Clàudia? Vicent Cuparella, encantada. Tal, Pablo. Dolores Gimeno, molt de gust. Triana. Andreu Saló, molt de gust. Carmen, bé. Enrique, Ramon Ferrer, què tal, Ramon Ferrer? Oh, Maria Josep Amigó. Diego Gómez, molt bé. Vicepresidenta, els teus preus. Què tal, encantada. Imma Cerdà, molt bé. Imma, com estàs, Imma? Diego, què tal, Diego? Ramon, com estàs? Andreu, què tal, Dolors? Dolors, Saragarés. Als seus peus. Hola, Vicent, què tal? Ai, com estem, bonica? Tots bé? A tu no t'han ficat nom, no sé qui eres. Enrique Furió, què tal, Enrique Furió? Què tal? Hola, tots convidats. Piluca, com estàs? Dani, què tal, mestre? Triana, tot, Triana. Ja, tal. Ja estan Seba, tots. Ja ui, mira si està el Sebas, hola. Hola, què tal? Mira, i Jesús, tot a la Pilu, a ti també. Què tal, Pablo, com estàs, bonico? Costa, molt bé, molt bé. Ai, tranquil·la, ara pujarà, no te preocupes. Claudia Dol. Ara el protagonista sóc jo. Què tal, Juan Boigues, què tal? Què tal, com estàs? Molt bé, molt bé. Si algú no se recorda el seu nom, que mira darrere. Falta algú per, algun convidat per saludar, salutació. Muy buenas, muy buenas. Què tal, Dani? Bé? Tot bé? Per ara no t'avergonyes, no? No passa res. No passa res. Quan vulguis apagues el telèfon. Jo no me vull queixir del guió, però és que me ho fiqueu a huevos. El...
Això no és. Si no, però deia, els convidats, Maria José, amigo, saludar, vicepresidenta de Diputació, Dolors Quimeno, diputada provincial, està saludar, Andreu Salón, diputada provincial, Vicent Cucarella, Cinti Contes és el dineret, de Parlament ell. Ramon Ferrer, presidenta de la saludar, Verónica Cantó, Diego Gómez, d'Algràcia, i una gran gallofà de consejals al minç 15. No. I una gran gallofà de consejals, de consejals, almenys 15. Almenys 15, calcen la mà el que sigui. Els consejals, calcen la mà. Calcen la mà. Una, dos, tres. Sí que és de veres, xico. No, però seu la mà, que t'anem a contar les coses. Pues sale, saludat tots esteu, gallofàs. Sou la gallofà. La gallofà. Ho teniu clar, la gallofà. Vale. Barbaritat. I qui, ara està desgovernant Sira, no? Està tot així. Salutació invitada, ja està. Vale. Demanar la presència d'Alba Fluixà. Alba, no. Josep Antoni. Us heu equivocat. Alba Fluixà. T'has enganyat i diu Alba. Bueno. És Josep Antoni. Espera. Sí. Que fa dos anys que no venim i a lo millor jo que... No, home, que este és el tio ese que està pesat. Però ara diu Alba, jo que sé, diu Alba. Fa dos anys que no venim tu i jo. Passen moltes coses en la vida. Ah, vale. Membre... De l'equip de... O membre... Ah, no, calla, que... De l'equip de Tro de Alba. Ah, que diu que és la filla. Que això s'hereda, lo de fer la cosa esta. Això se passa... Hosti, pues com sea com el pare... Mare meva, el meu discurs, ara faràs tu els discursos. És la filla, pobra! Allà, de la falla! Pesada, ara anirien pesada, anirien pesada! Pues demanar la presència, no sé, d'Alba Fluixà. Demanar la presència d'Alba Fluixà. La demanem. Del membre de l'equip, del tro, David, espera que presente el llibre de la falla. La demanem. Alba Fluixà, ahí la tenim. Estem així per si necessites alguna cosa. Exacte. És que com fa dos anys que no venim... Au, ja el que siga, tu demana, eh? Tu demana. Con ton pare, tu, tranquil·la. Bunyols encara no. Encara no, encara no. Després. Bé, bona vesprada, amics i amigues, autoritats polítiques, falleres i literàries i a totes aquelles persones que senten dins la flama de la cultura fallera. Permeteu-me deixar brevetat amb el protocol, perquè hi ha moltes coses a dir i intentarem ser breus. Aquesta vesprada assistireu a un moment històric, el naixement d'un nou moviment artístic, el fafaisme. I per tal de fer-ho oficial, hem redactat un manifest que llegiré ara mateix. Manifest Fafà. Impulsat per l'absoluta necessitat de sàtira i crítica a la societat actual i per la proliferació de les dificultats per a exercir aquestes nobles arts, el moviment Fafà ha decidit constituir-se. I què és Fafà? Fafà és un moviment artístico-faller cultural festiu satírico-crític. És un moviment fàcil, és un moviment fantàstic, és un moviment fantasiós, és un moviment fantasmal. És un moviment fastuós, és un moviment fagocitant. El moviment Fafà ha decidit erigir i consagrar un museu en honor del més noble art, el d'estrellat. Perquè el trellat està sobrevalorat, perquè el sentit comú és molt poc comú, perquè les falles no tenen l'obligació de tindre trellat, perquè els museus són més divertits sense trellat, perquè totes i tots som un poc ninots. Per això reivindiquem la fabulosa fantasia del destrellat, al Cira, 6 de febrer de 2020. Ah, no, perdó, que no acaba, que no acaba, no, perdó. No me torna boja. Com algunes ments inquietes i amants de l'art hauran pogut deduir ja, i per a la resta us ho explique, el nostre moviment fafaista i el seu museu de destrellats pretén retre homenatge a un dels moviments artístics més trencadors, crítics i també satírics de la història de l'art, el dadaisme. Per això, les pàgines del llibre, és a dir, perdó, les sales del museu, estan plenes de collage, de fotomuntatges i de xocs tipogràfics. És un tribut a algunes de les seues grans contribucions estètiques,
Això sí, reinterpretades i actualitzades magistralment per Santi Sancho en l'interior i per mi mateixa en les cobertes exteriors. Així la magistralitat, en aquest cas, com comprendreu, ja deixaré que la jutgen els visitants. Però després de tanta teoria artística, segur que s'estareu preguntant però com és el tro d'avís d'enguany. En primer lloc, vos diré que enguany, igual que l'any passat, hem treballat a partir de dos eixos, l'estètica i el contingut. Pel que fa a l'aspecte estètic i visual, ja ha quedat clara l'influència dadaista. Pel que fa al contingut, hem deixat caure ja el concepte de museu. I és que, així com els últims anys, el tro d'avís ha sigut un espectacle de monòlegs, una gala televisiva, una campanya de promoció del valencià o un congrés sobre sostenibilitat, enguany s'ha metamorfosejat en museu, concretament en un museu de destrellats. I com és el museu de destrellats? Doncs com qualsevol altre museu. Es tracta d'un espai dividit en sales que s'han d'anar recorrent. Si observeu el plànol, que ara apareixerà així, veureu que tenim concretament 12 sales. La primera correspon al monument, on hi ha l'esbós i la crítica. A les següents 4 sales estan exposats els articles d'opinió dels nostres col·laboradors i col·laboradores literaris que enguany han escrit sobre llengua, cultura, sostenibilitat, feminisme, poesia i sàtira, entre altres. Tenim la gran sort de gaudir d'una extensa llista de noms que, per qüestions de temps, no llegiré ara, però sí que vull donar a tots i a totes les gràcies per aportar la màgia de les seues paraules al tro d'avís. A continuació, i seguint la ruta pel museu, trobareu la sala 6, dedicada a la reflexió al voltant del futur dels monuments, i la sala 7, dedicada a la xarxa de museus fallers. I hem de tindre un moment en aquest punt, perquè així com l'esperit estètic del tro d'avís era el dadà, a nivell conceptual i de continguts han estat els museus fallers els inspiradors. Per aquesta raó s'ha volgut potenciar la difusió de la xarxa de museus fallers tant dins del contingut del llibre com a través de l'edició d'una guia de la xarxa valenciana de museus fallers. També s'ha decidit dedicar la guia didàctica que acompanya cada any el llibre al Museu Faller d'Alzira. Així tenim la guia didàctica i així tenim la guia de la xarxa de museus fallers. A continuació, tornant a la nostra visita pel museu, ens impregnarem de falles a les sales 8 i 9, dedicades a les comissions gran, infantil i articles fallers. Les sales 10 i 11, al seu torn, són l'espai dedicat a l'activisme cultural de la comissió. I la sala 12, amb la seva divertida galeria fotogràfica, tanca amb bon sabor de boca el recorregut per a deixar pas a la imprescindible guia comercial. No obstant això, el final del Museu de Destrellats no significa la fi del tro d'avís 2020, perquè encara hi ha més. A banda del Museu de Destrellats que tenim ací, hem volgut donar més pes a la part infantil del llibre i fomentar la seva lectura. I per això, enguany, hem decidit crear un llibret del monument infantil. I així ha nascut el cavall de Troia, que tenim ací. Però no penseu que es tracta d'una part independent, sense relació amb l'esperit dadaista. Res més lluny de la realitat. Perquè sabeu què significa en francès dada? Precisament significa cavall de fusta i és, en part, l'origen del nom dadaisme, una de les teories. I què era el cavall de Troia? Sinó un cavall gegant de fusta. Així, seguint l'estètica de tot el conjunt, aquesta segona entrega recull l'argument i els versos de la falla, l'esbós i el procés d'elaboració, així com un conte de Josep Antoni Fluixà, il·lustrat per Teresa Giner Artepipa. Tot adobat amb una proposta didàctica lúdica i amb els textos guanyadors dels concursos de narrativa i poesia infantil, il·lustrats per Marta Cunyat i Àngela Mondéjar. D'aquesta manera es crea un llibre més atractiu i fàcil de manejar per al públic infantil, que és el seu verdader destinatari. A més, seguint
amb l'esperit artístic i museístic que volien transmetre, li han donat al llibre una última funció, que és la que teniu ací, que és la de peça escultòrica. Per aconseguir transformar el tro d'avís en un objecte artístic, s'ha creat un complement que ho integra tot i que fa de fil conductor, que és la caixa. Dins d'ella trobareu el Museu de Destrellats, el cavall de Troia, la guia didàctica, la guia de la xarxa de museus fallers i, com veieu, està troquelada, té uns forats i estos són els que permetran que junta la peça de cartó que li fa de peu i que trobareu també a l'interior, que ara vos ensenyaré, que és esta peça, són el suport per a acoplar la resta d'elements tal i com veieu ahí. I d'esta manera, que a més, per si teniu algun dubte, inclou un mapa amb instruccions que podeu fer servir de base, com veureu ahí, i així en resum, el tro d'avís d'enguany consta de 7 peces que vos convidem a unir i a convertir en una sola jugant i creant la vostra versió única i irrepetible, perquè no hi haurà dues persones que la munten exactament igual, i posar-la al museu que més vos avellisga, ja siga un museu entrellat o sense trellat. Per últim, no vull acabar el discurs sense transmetre el nostre agraïment a totes les persones que han fet possible aquest projecte. En primer lloc, al director d'aquest Museu d'Estrellats, a José Manuel Rubio, i als membres de l'equip de redacció, Miguel Ángel Martínez, Josep Antoni Fluixà, Agustí Ferrer, Teresa Giner, Santiago Sancho, Enrique Furió, Maria Isabel Pellicer i jo mateixa, a més dels col·laboradors de l'equip de redacció, Immaculada Cerdà, Enric Lluch i Antoni Ortiz Ortifus, que a més ens ha creat, com els últims anys, una il·lustració original per al llibret. També ha estat vital la correcció dels textos, que han efectuat Vicent Climent, Elena Peris i Susana Boronat, i com no, la maquetació i la impressió de paper plegat. I ara res més. Moltes gràcies, bona nit i llarga vida al fafaisme. Sí, cariño, sí, voy a llegar tarde, ¿eh? Voy a llegar muy tarde, bastante tarde. Vale, no te preocupes, venga, luego te llamo. Para. Es una falla, m'han dit. O sea, para. No, pero han dicho que es una falla, vas a cremarla y que ganes. Al guió, que al guió. Al guió, perdón. Al guió. Sí, al guió, me acuerdo de eso. Bé. Molt millor que son pare, també, te ho dic. Molt millor, ¿eh? Molt millor, molt millor. Sí, sí, sí. Y yo no voy mal parlar de ningú. De ningú, de ningú. Ai, calla, que està ahí. Sí, molt bé, eh? Ho has fet superbé, superbé, sí, sí, sí. Al guió. Al guió, perdó. Tercer, tres. Acomiadar de l'escenari a Alba Fluixó. Adéu, Alba. Tara, guapa. Adéu. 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 Gràcies, un aplaudiment adéu. Per a ella, que m'ho ha explicat. Sí. Estem fent-ho bé, eh? Sí. Així fa soroll i la gent se desperta. Sí. Bé, després... Això no sabem exactament. Jo crec que és per separar, a lo millor. A lo millor. Sí, vale. Clar, separar la primera part, que era lo del llibre, de lo del guardó. Guardó d'or. Guardó. Or de la Malva 2020. Sí. Nosaltres no sabem qui és. No. Que jo també, lo que no entenc, mira, quan no mos cridareu el primer any, pensarem. Mos lo han donat. Jo diria, sí, sí, era així de, no mos cridem a presentar una de sorpresa. És una sorpresa. Clar. No. Perquè presentava Imma Guerrero, però mos convidaren encara de... Sí, podeu Imma Guerrero, pum, pum. I no el segon donen. Any pensarem. Mos el donen. Ara sí, ara mos el donen als dos conjuntament. Ja, perquè tampoc. Total, li doneu a gent, a Eugeni Alemany. Eugeni Alemany vingui i digui, a mi m'agradaria que no guanyareu sempre, perquè així significa que n'hi ha més gent, ara fer la mà, no guanyeu sempre, que guanyeu sempre la Malva. Clar que sí. Claro, és que li doneu el guardó a qualsevol. I si doneu a qualsevol... A nosaltres, que ens encanta això de que ens posen... Sí, al guió. Al guió. A veure... Jo crec que no han pres nota de res. Ho hem dit, però no s'ha pres nota el president, jo no he vist ni menjar-se. Quatre. Demanar la presència de Fina Girbés, que jo no sé qui és.
Jo tampoc, però... Un pareat. Però, sí, lo posava ahí en el... És una d'estes que li he dit jo... Espera que presente a la guardonada. Ah, vale. Perfecte. Ahí la tenim. Hola. Fina. Fina, quina és? Tu sí que coneixes a la guardonada, ¿verdad? ¿Veritat sí que la coneixes? Perfecte. Perfecte, pues parlamos d'ella. Per favor, al guió, eh? Sí, no, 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 del guió. No me n'hi és del guió. El que fa falta és que... Me porta la falla, que ho ha deixat així. Sí. La filla de Fluixà, la filla de Fluixà ho ha deixat tot fet. Si no, tinc... si no estic jo així, tu no dones... Què seria d'això? Mare meva, quin desastre. Autoritats, amigues i amics de la falla plaça La Malva. Bona vesprada. El gemessinenca de Socarrel. Compromesa. Tecnològica, mediàtica, intuïtiva, afable, incombustible, reivindicativa, conciliadora, creativa, mesurada, acollidora, dialogant, fotogènica, infatigable, capdavantera, agraïda, eloqüent, servicial, voledora, il·lustrada, pròxima, diligent, col·laboradora, familiar, viatgera, prudent. Són els adjectius que m'anaven venint al cap en acceptar aquest repte. L'encàrrec de fer l'elogi d'una persona de la talla d'Imma Cerdà. Havia de centrar-me en les seues qualitats i els seus mèrits. És així com el diccionari normatiu valencià, que tant s'estima Imma, defineix la paraula elogi: juí favorable sobre les qualitats o mèrits d'algú. I és per això que he començat pels adjectius, per les qualitats. I segurament me n'hauré deixat moltes. Mira, està tremolant-me la mà de l'emoció. La família, que sol acompanyar-la, i així les tenim, n'haurà afegit altres de l'àmbit íntim i familiar. Els amics i les amigues que la coneixen hauran assentit interiorment, i tant, és clar. I el públic que ens acompanya i que potser és la primera vegada que sent parlar d'ella, deu haver conclòs: caram, sí que se'l mereix el guardó d'or. És la nostra llengua, el valencià, i la seva promoció la que ens va unir ara fa 13 anys, i és el treball incansable d'Imma per difondre-la, per encomanar-la, per ensenyar-la, el principal motiu pel qual està rebent ara i adés tota classe de reconeixements. D'ací en deriven els mèrits i, per a il·lustrar-los, uns quants substantius que expliciten el seu currículum, els mèrits acadèmics i professionals, el camí d'estudi i treball incessant, els fruits del qual està recollint en l'actualitat. Filòloga, llicenciada en Filologia Hispànica, Llengua i Literatura Valencianes en 1988, Literatura Espanyola en 1996 i Llengua Espanyola en 1997. CAP, de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València des de l'any 2000. És a dir, 20 anys liderant un equip de persones, exercint un càrrec que requereix unes habilitats socials i un tarannà humà especials. Mestra en mayúscules, amb l'excepció 3 del Diccionari Normatiu Valencià, el Diccionari de Nou, un referent i una ajuda a l'abast de qualsevol. Persona amb prou coneixements d'una ciència, d'un art o d'un ofici per a ensenyar-ne, per a ser presa com a model. Perquè Imma ha creat escola. Com a coordinadora de plans de formació de la Diputació, compta a hores d'ara amb un fum de deixebles que s'han format en llenguatge administratiu i amb un fum de tècnics lingüístics que han reforçat i ampliat els seus coneixements en múltiples temes al voltant de la llengua. Investigadora, perquè ha generat recursos per facilitar l'aprenentatge autònom dels funcionaris públics i també ha creat materials d'autoaprenentatge del valencià en internet. De fet, és coautora de l'únic curs de valencià en línia nivell mitjà que va obtindre el Premi de l'Institut Nacional d'Administracions Públiques, INAP. Oradora, i afegiré, excel·lent. No debades reclamen la seva presència en taules redones, jornades culturals, presentacions de llibres, conferències, perquè posseeix el do de la paraula. Acadèmica,
de l'Acadèmia Valenciana de la Llengua des del 2017. El seu currículum i la seva trajectòria professional n'avalen l'elecció. Influenciadora, per aclarir-nos millor, influencer, anglicisme de moda. Immaculada Cerdà, sumant capacitat de comunicació i domini de les TIC, tecnologies de la informació i la comunicació, encomana a través de les xarxes socials l'estima pel valencià. El ven amb molt d'èxit. En la seva activitat infatigable, multiplicadora, trobades d'escoles en valencià, jornades de toponímia, presentacions d'actes, de llibres, de campanyes, incombustible, sí. Escriptora. Des de setembre del 2017 ens regala una columna setmanal en el diari Levante, on fila les paraules de manera que teixeix textos en què enllaça les explicacions etimològiques amb reflexions d'actualitat, crítiques subtils i amb un ingredient que m'encanta, el relat de costums molt nostres i la proximitat a l'ànima del poble, als seus orígens. Filla de forner, com Vicent Andrés Estellers, destila un llenguatge acurat, però, com el poeta de Burjassot, entenedor i directe. I per acabar, tres verbs. El verb felicitar. Felicite la Falla Plaça de la Malva per l'encert en l'elecció de la guardonada en el 2020. José Manuel i Miguel Ángel, com a portaveus de tota la comissió, porteu 30 anys concedint el Guardó d'Or a persones o entitats i es nota la vostra experiència. Però me n'alegre sobretot perquè implica, en el cas d'Immaculada Cerdà, el reconeixement a la defensa, dignificació i promoció del valencià. Felicite Ima per un guardó ben merescut i que l'afegirà a la nòmina d'altres persones guardonades que han treballat, treballen i treballaran de valent com ella pel valencià i que com ella prestigien un guardó, el guardó de la Falla Plaça La Malva. El verb agrair. Dóna les gràcies a Ima, en nom dels tècnics lingüístics, perquè sé que estaran d'acord amb mi, pel seu suport, pel seu assessorament i per la seva disponibilitat, i també, personalment, la seva tasca pel valencià, que és la llengua que compartim i que estimem. I l'últim, el verb desitjar. Li desitge molta salut i energia per continuar el camí que l'ha dut on avui es troba. Endavant. Rayo de carpa. Ay, yo os digo una cosa, yo espera, no conocía. Espera. Espera, que yo, encara no estás en el guió. Claro, yo no conocía a Inma, pero sentí hablar a Fina, tengo unas ganas de conocerla. Brutals. Claro. Sí, sí, pero espera. Cinc. Cinquè. Demanar la presència en l'escenari de les falleres majors de la Malva. Espera. Ai. Carmen Sánchez Castillo i Triana Miquel Llopis. I dels presidents de la comissió, Enrique Furió Orba i Pablo Acosta Sánchez. Espera, que ara fan això de, del... Sí, sí. No, ara no feu això de... Ai, no, no, encara no, va després. Xica, tu eres la falla major? Jo també! Ah! També soc falla major, la meva falla, sí. Què? Sí, encara no és la teva presentació. Que de bé, ah, que és xulo ser falla major, eh? Ai, a mi m'encanta com te valoren com a persona, eh? Com a dona, eh? Com de bé, a que sí, a que mola molt, eh? Com valoren la teva intel·ligència, la teva cultura, a que sí, m'encanta. Quan te fan i se pregunten de quantes trajes t'has fet, eh? O te pregunten en quin acte vas a plorar. Que dius, ploraré, però menys que ta mare quan se va donar compte que ha parit un imbècil. Ara sí, demanar... Ara sí. Sí, sí, sé. Demanar la presència a l'escenari del Guardó d'Or 2020 de la Falla Malva, Imma Cerdà Sánchez. Imma, per l'amor de Déu, saluda primer al president, la fallera major. Això no està en el guió. Ja, després ja me tiraran la bronca.
perquè tu... No, si sé, Imma saluda. Gràcies, Ricardo. Així, així. A mi també. Molt bé, ja et poses així? Així, deixem així. Espera. Ai. Va. Perquè ara diu... Setè. En primer lloc se li fa entrega la insígnia d'or de la Malva. Espera. Espera, que encara n'hi ha més. A continuació se li entrega el guardó d'or. Ah, cuidado, ¿eh? Espera, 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 espera. A continuación se le hizo entrega de la brusa y el mocador de la Malva. El públic ja, les mans ja no poden més. Li sanglen les mans al públic de tot el que aplaudís. I miren a càmera per fer una fotografia. El president infantil torna al seu lloc. Gràcies. Gràcies, Pablo. I ara... Espera, espera. Seguidament el guardó d'or de la Malva Immaculada Cerdà Sánchez, no sé molt bé com, dirigirà unes paraules... Bueno, sí, la presentadora li agarrarà les coses. De salutació. Molt bé, te va. Gràcies. Ja pots. Milanta, mil gràcies. Este és un moment molt bonic. Ah, són els pagant diners, així que almenys regraciar-vos següent paraules. Diuen que s'atrapen més mosques amb mel que amb fel. Però alhora el riure franc, l'humor i fins i tot el somriure bondadós són considerats mostra d'ingenuïtat, d'innocència, o encara pitjor, de poca intel·ligència. L'humor no té prestigi. Si volem escriure una obra com cal, haurem de bastir un bon drama. I és terriblement injust, perquè fer plorar és ben fàcil. Qui no ha patit una pèrdua? Però fer riure. Senyores, fer riure són paraules majors. Ser capaços de mostrar les flaqueses humanes, denunciar les injustícies i mostrar públicament la corrupció és ja un gran acte de valentia. Fer-ho amb enginy, amb gràcia, amb humor i amb originalitat és quasi un acte heroic, una gesta. Els llibres de falla han sigut considerats des dels inicis literatura menor, com els col·loquis, els romansos, literatura de sainet. Però en este món tots sabem, els crítics i literaris inclosos, que no hi ha obra major o obra menor. Hi ha literatura bona i literatura roïna. Les falles tenen una característica congènita, una virtut intrínseca que m'agradaria a mi poder tindre. Cada any moren i l'endemà renaixen. I amb elles una nova oportunitat. Amb el fum i el foc i les cendres, se'n va l'oportunitat que s'ha aprofitat millor o pitjor, però en eixir el sol es presenta neta com una patena l'ocasió perfecta per a fer-ho millor. Qui no renova perquè no vol. Per a una filòloga, les falles són una excusa magnífica per a escorcollar paraules. Antigues, sinaues, mansanetes, emotives, tendror, específiques, la crida, el tro de Bach, homònimes, la joia de l'adreç, la joia del goig, però sobretot és la circumstància ideal per a veure avançar la nostra llengua des de la Renaixença al segle XXI.
Dur les falles al nou segle no era una tasca fàcil. Ho estem aconseguint a força de gosadia, de voluntat de trencar vicis heretats, que és la millor manera de poder mantenir la tradició, ser-ne els guardians i no els seus esclaus. La falla Plaça Malva ha demostrat durant més de 30 anys que les falles són passió, són ironia, crítica i humor, i són fonamentalment cultura, i genuïnament cultura en valencià. Diu el Diccionari Normatiu Valencià, ja ho sabies fina que ho havia de dir, que una malva és una persona tranquil·la i afable, de caràcter pacífic. I podríem afegir que els malvers, les malveres, són valents, arriscats i generosos. Em sent molt honrada de rebre un reconeixement seu. Avui jo rep el guardó, però l'honor ja me l'atorgaren només en haver pensat en mi. Moltes gràcies. De tot, és que t'ho donen d'Alzira. A mi que rodatge, bé sí. Ai, és molt gros. Així que vos he portat una cosa del meu poble. No és l'únic, és un dels símbols del meu poble, però sé que se l'estimareu tant com jo. Ah... Moltíssimes gràcies. Ara entenc per què li han donat el premi. Que bé parla. Que bé. Si mos ho dona tu i a mi, fem un discurs. Un ridícul, total, fem un ridícul. Molt bé, molt bé. Ai, esperem. Ai, mira, ja ha completat. Ara sí que està completa la falla. Ara sí. Ara... Ja mos quedem nosaltres en ella, eh? No té que pujar ningú, ja estem així. Que per si se la rapten. Autoritats, fallers i falleres, col·laboradors i col·laboradores, amigues i amics, bona vesprada a tots. He de dir que el meu discurs el podria resumir en tan sols unes paraules. Quines ganes tenia que arribara aquest dia. Avui presentem el tros d'avís 2020, el nostre buc insígnia que viatja per tot arreu per demostrar un any més que la cultura i la tradició de la Malva és immensa i que són capaços de transmitir-la mitjançant versos i articles. Enguany hem dedicat les exposicions, la taula redona i el guardó d'or en clave femenina. Per una part, l'Escola Valenciana, l'Escola d'Arts Plàstiques d'Alzira i, com no, l'artista Alba Fluixà. Una taula redona a Carme Miquel i un guardó d'or a Immaculada Cerdà. Perquè quan parla en clau femenina, parla de transmetre llengua, cultura i tradició. Tres paraules femenines que per a la Malva signifiquen molt. Ja que parlar de Carme Miquel i Immaculada Cerdà, voldria fer una definició del que suposa el tro d'avís i la llengua valenciana per a nosaltres en paraules d'elles dos. El tro d'avís és l'exemple de com dignificar una llengua força, fer-la útil, atractiva, divertida, mordaç i alhora genuïna, recognoscible i coherent. Negar-nos a la nostra llengua és negar-nos a moltes de les singularitats que tenim. Amb aquestes paraules voldria destacar l'incansable llavor que fan els nostres col·laboradors per no negar-se mai a la llengua valenciana i participar-hi amb nosaltres en l'elaboració del tro d'avís. Una gran llista de col·laboradors que un any més han estat encapçalats per quatre grans de la cultura a la Malva: José Manuel Rubio, Miguel Ángel Martínez, Josep Antoni i Alba Fluixà. A vosaltres quatre, una vegada més, gràcies.
Gràcies per fer-me partícip del resultat d'una explosió d'idees dins un llibre de falla i de la llavor tan gran que suposa fer un autor d'avís any rere any. Amb el format d'enguany poden ser capaços de defendre i entendre que les falles no són soles monuments de cartró i corxo, sinó que també se poden fer monument amb lletres, papers, imatges i tinta. A Àngels i Carlos, els nostres presentadors, dir-vos que presentar el Tro d'Avís forma part del llibret en si i donar-vos les gràcies de fer una vesprada tan agradable i amena per a tots nosaltres. Les últimes paraules van referides al nostre guardó d'or, Immaculada Cerdà. És clar que dins de tota la teua trajectòria estaràs més que satisfeta amb tot el que has aconseguit amb els teus companys per la defensa de la nostra llengua, però espero que aquest guardó, entregat dins de la més sincera humilitat per a una gran dona com tu, faça que no deixes de lluitar pel teu treball i, com no, esperant un any més la teva col·laboració al nostre llibre de la Malva, una falla que pots considerar ta casa. Sols queda agrair a tots la presència ací un any més i esperem que gaudiu de la lectura del nostre llibret i de la fascinació de nosaltres per la cultura de les falles. Moltes gràcies a tots i bona nit. 12. Paraules de salutació de l'alcalde d'Alzira, ai, és qui és, jo se'l conec, Diego Gómez García. Sí, sí, anem ficant més coses cada vegada que... Bona nit, autoritats, falleres, falleres, amics i amigues. Bé, jo vaig a intentar aprofitar una història d'un veí d'Imma, d'Enric Lluc, que està per ací també, el qual he replegat també perquè se va publicar en un llibre homenatge a Carme Miquel, Carme Miquel, una mestra del país, publicada per Saó. La història de, que aprofite d'Enric diu: fa molt de temps els homes i les dones no parlaven, per no dir, no diuen ni mu. Però un dia de primavera es deixà caure una fada entremaliada que tenia el somriure més dolç que el caramel. La fada, per començar, digué: bon dia i bona hora. Aleshores, els homes i les dones consideraren que allò de parlar no estava gens malament. Així que, mitjançant gestos, indicaren a la fada que també ells volien aprendre a parlar. Quasi de seguida, aquesta deixà caure un grapat de somriures i els somriures, abans d'arribar a terra, es convertiren en boletes multicolors. I aquestes boletes, totes de la mateixa grandària, arrelaren en terra i es convertiren en arbres frondosos. I de les branques de cadascuna de les arbres començaren a brotar paraules i més paraules, les unes curtes, com per exemple pa, vi, flor, i d'altres més llargues, com ara carabassa, trompellot o rebombori. Els homes i les dones colliren paraules de l'arbre que triaren i d'aquesta manera nasgueren les distintes llengües del món, també la nostra. Tot semblava perfecte i pel temps els xiquets i les xiquetes, a més d'aprendre a collir les paraules del nostre arbre, pogueren sentir al costat d'una senzilla llar, dels llavis dels iaios i les iaies, mil precioses històries que parlaven de fades i d'herois, de donyets i d'encanteris, de bruixes i dragonots. I diuen i conten, i no acaben que, des d'aquell mateix dia, l'arbre de les nostres paraules mai no ha tornat a estar solitari. I tot i que encara hi ha gent destrellatada que murmura i diu que no et toquem perquè està enverinat, ni tan sols els nanos i les nanes que caben davall d'una polleguera se ho creuen de cap de les maneres. Més vos en dic, cada vegada hi ha més persones grans que omplin els llibres amb les paraules meloses del nostre arbre i cada vegada hi ha més xiques i xiquetes que omplen el pit amb orgull quan les assaboreixen. Sempre, sempre han hagut fades de les paraules. Això no te l'ha dit fina, la paraula fada, fada entremaliada. Dones de referència a fades que han sabut utilitzar i continuen divulgant les paraules i la nostra llengua. També sempre han hagut arbres que han donat vida,
falles que han sabut ser arbres, arbres d'ombra en dies de sol i de frescors en temps de sequera. Amb les paraules, amb la nostra llengua, sempre, sempre farem saó per a ofegar la sequera. Llibres de paraules meloses, com les de la falla, la malva en el tro d'avís, fades entre maliades, o la nostra amiga Imma. Moltíssimes gràcies, Imma. Moltes gràcies per ser per a nosaltres i sa fada entremaliada. Gràcies per el teu compromís. Gràcies a la Malva per fer aquest reconeixement i a tots i a totes vosaltres molt d'ànim i endavant. Moltes gràcies. Que bé parla. Moltíssimes gràcies, senyor alcalde. I ara, a veure com expliquem això. Possibles paraules, possibles... De salutació de la màxima representació institucional que vinga. Espera, que jo tinc la xuleta. La gallofà, no, la gallofà de concejals. A ver. Vos podeu matar entre vosaltres, espera, a veure qui puja. Jo tinc quasi, tenim vicepresidenta de Diputació, diputada provincial, diputada provincial, Cinti de Comte... I la gallofà de concejals. La gallofà de concejals. A veure, què és més? No, però si ha parlat l'alcalde, els concejals ja no són res. Això jo ho faig, això és llei en València. Si parla l'alcalde, tu te calles. Això és així. Molt bé. Després de la acadèmia està el president i la secretària. Però, no, tampoc. No. Tenim el síndic de comptes, que a lo millor ens interessaria que parlara ell. Pues igual, eh? Que digui jo, que després ens dona... Tenim un diputat i una diputada i una vicepresidenta. Esta de vicepresidenta de la Diputació. Diputats, per així. Esta com és? Com la Mònica Oltra, però Diputació. Però Diputació. Pues igual és ixa. Igual és esta. Igual és ixa. Igual va ser esta. Vinga. Pues paraules de Maria Josep Amigó, vicepresidenta de la Diputació. Jo també vos trobava a faltar, Àngels i Carlos. Veritat. I tots els anys vos trobava a faltar. Menys mal, que bonica. Jo m'he emocionat, ja m'he emocionat. És que avui... Jo ja m'he emocionat, mira. Mira. Ui, ui, ui. Si cau, que ensenyem el micro. Bueno, molt bona nit a tots i a totes. Companys, companyes, autoritats, a les falleres, als fallers. Un any més estem ací, en este esdeveniment únic, i un any més estem ací per parlar de cultura i de festa, perquè són ja 28 de les edicions de la Setmana Cultural de la Falla a la Malva, una iniciativa a través de les quals s'han estimulat la lectura, s'ha fomentat la creació literària, s'ha organitzat cicles culturals de tot tipus, s'ha ensenyat la nostra llengua, sempre compaginant la part lúdica amb la part creativa, la part de festa en la part de cultura, la part social en la part literària. Xerrades, cinema, teatre, exposicions, concerts, tot cap en una falla. Tot cap en una falla que és referent i model, espill i camí a seguir. Una falla que fa cultura i una cultura que fa país. I si ja duem 28 anys de la Setmana Cultural, duem 32 anys del llibret de la falla La Malva. 32 anys del Tro d'Avís. Un llibret que ha sigut pioner en l'enfocament i en el resultat i que ha fet camí i que ha trencat motlles. Perquè el Tro d'Avís ha transcendit les fronteres del municipi i sempre ha destacat per la qualitat en l'elaboració i en els continguts, com ho demostren els reconeixements per part de la Generalitat. El Tro d'Avís és cultura de qualitat i és també referent en la normalització de l'ús del valencià. I un any més estic ben orgullosa d'haver pogut participar en una col·laboració, encara que sé que faig patir un poquet perquè sempre sóc de les últimes en entregar l'article, disculpeu-me. Ho explico precisament en la meva col·laboració en el Tro d'Avís, encara que arriba tard arriba. Les falles són cultura. Les falles ens identifiquen com a poble, les falles són festa, les falles són innovació i tradició. I la falla, la Malva, és tot això i més. Perquè a hores d'ara és impensable parlar de falles sense parlar d'Alzira. I no podem parlar de falles Alzira sense parlar de la falla de la plaça de la Malva. Però és que tampoc s'entendria parlar de cultura Alzira sense parlar de la falla la Malva. Com tampoc
s'entendrien les falles d'Alzira sense el guardó d'or, sense el reconeixement que any rere any concedís la falla a la Malva a persones il·lustres que hagin destacat en algun aspecte de la seva vida professional, en àmbits ben diversos, escriptors, músics, actrius, dibuixants, esportistes, o enguany, Imma Cerdà, acadèmica de la llengua i cap de normalització lingüística de la Diputació de València, companya. Així t'han volgut acompanyar uns quants companys de la Diputació, com es pugui veure. Perquè allà on es mou la nostra llengua i la nostra cultura, allà te trobes a Imma. Imma t'han dit tantes coses que jo ja no podria dir-te res més. Sempre que te trobes a Imma, sempre te la trobes amb un somriure. Perquè més que mai es cal gent que dinamitze, que crea sinergies, que es moga i que faça moure, enhorabona, Imma. I ja acabo ja, i ja ho he dit, perquè parlar de falles és parlar de cultura i d'una cultura que ens és pròpia als valencians i a les valencianes. Les falles són la festa valenciana més coneguda arreu del món, però també una tradició arrelada en moltes poblacions del nostre país. Un fet cultural que forma part del patrimoni que compartim com a poble. Un orgull que fins i tot ha sigut mereixedor de la declaració ara fa poc més de 3 anys de Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO. La cultura, la nostra cultura festiva, com a ambaixadora de la nostra manera de ser i de viure. I al Cira no se m'acudís una millor representació d'esta essència fallera que la vostra falla, la falla de la plaça de la Malva. Que totes les persones que any rere any treballeu i feu possible aquell projecte fascinant. Ja van molts anys i desitge que en siguin molt més. Llarga vida a la falla de la Malva. Moltíssimes gràcies per tot. Ai, que bé parla esta xica sempre. Que bé parla, eh? Jo no sé com s'ho fa. I això que és vicepresidenta només, que la facin presidenta ja. Claro. Clar. Lo bé que parla, jo la veré presidenta. Molt bé. Sí, sí. Ai, bueno. O menestra o algo. Ai, o menestra. Menestra. A veure, quin sistema es faci? No, ministra, menestra. Vale. Ja hem acabat. Sí. Sí, perquè jo quan vinc a sí, te dic una cosa. Sí. Jo vinc a sí, és molt xulo perquè t'ensenyes molt, no? Perquè aprens, n'hi ha gent molt sabuda i veus amics, coneixes a gent interessant, pues saludes als presidents, als fallers, a José Ángel i Manuel Miguel, perquè és que no sé qui és qui cada vega. I pues això, estàs ahí en tota la gent, però jo he vingut així per una cosa. Hemos venido por los buñuelos. Ara ja, mojeda, que convidar a tots a Buñols a Mistela. Pues a vosaltres lo del llibre, i això que s'uixca algú. Pues ya. I ja després, quan isca la pel·lícula, pues ja la veurem. Jo sí. Què sé. Buñols i Mistela, pa tots. Pum. Vinga. Ja. Gràcies. Però abans anem a acomiadar, per favor, això no està en el guió, però això... Anem a acomiadar a les falleres majors de la Malva, Carmen Sánchez Castillo i Triana Miquel Llopis. I els presidents de la comissió, Enrique Furió Orba i Pablo Acosta Sánchez. S'estan enfriant. Els bunyols. Jo no vull dir res. Vinga. Però està enfriant. Ja està, que ja s'ha acabat. Ja. Que no hi ha bueno, més. A per Muñoz, per Muñoz, ja per la Mistela. I l'any que ve mos veurem o no. A lo millor mos donen el guardó 2021, jo no dic res. Jo bueno, crec... Jo lo veig. Tu te vas guanyar. Jo lo veig. No, jo lo veig. Tu més. Tu. Tu més, tu te vas guanyar. Tu sí que te vas guanyar.